Si tens entre 16 i 29 anys i tens ganes de formar-te, apunta't als cursos que organitza l'Ajuntament de l'Hospitalet amb l'EOI. Per formalitzar la inscripció, entra al web de l'EOI. Entra a l'apartat Empleo, clica sobre Empleo Joven, baixa fins que trobis formació per a l'Empleo Joven i un cop dins, filtra per província de Barcelona i aplica. Allà apareixerà la relació de cursos que s'ofereixen a l'Hospitalet de Llobregat. Apunta-t'hi! Els únics requisits són tenir entre 16 i 29 anys i estar inscrit en el programa de garantia juvenil. Més informació a l'Oficina Jove. No et perdis aquesta gran oportunitat. Recorda que són cursos gratuïts cofinançats pel Fons Social Europeu.